de la segona part, marxa Semedo, entra Arturo Vidal. Ara cauen coses, Laia. Ara cauen És el moment pilotes. de l'acció, Sí, estan caient pilotes grogues. Des d'ara sí que des de... Moltes, des de tot arreu. Des de tot arreu, i pilotes arriben a també la de gespa. platja, arriben a la gespa de color groc, ara surten els auxiliars que intenten retirar com sigui totes aquestes pilotes. A la també. tele es veu ben poc, això. Doncs També alguns moltes, jugadors. Ara hi ha aproximadament 20 membres de seguretat intentant buidar pilotes, però cada cop que en buiden una, en cauen 5. El que és I curiós la també és realització com s'han... televisiva se'n va cap amunt perquè no veiem res del que està passant sobre la gespa. Però N'hi ha molt coordinat, moltes. no? També, perquè no s'ha anunciat res. No, en el moment del canvi han començat a caure pilotes del lateral després del gol que protegia Ter Stegen, i a partir d'aquí encara en cauen. 8 stewards són damunt la gespa traient aquestes pilotes i ara mateix ja quedarà net el terreny de joc. Ha començat al minut 10. Hi ha notícia també a l'exterior, la tensió entre manifestants i policia que continua, fins i tot amb algunes barricades. Sara Cañete, des de Travessera de les Corts, que estàs veient? Hola, bona nit. Doncs estem situats aquí just davant de l'accés 18 i aquí fa poca estona alguns dels manifestants, després d'aquestes accions dels Mossos d'Esquadra i de moltes corredisses, han arrossegat tots els contenidors que hi havia a la zona aquí enmig de la via de Travessera de les Corts, i ara fa cosa d'un minut doncs els han començat a cremar. Ara mateix dels 5 que estic veient, 4 ja estarien cremant en aquests moments. Queda molt poca gent aquí, la veritat és que la gent que veiem, molta presència de mitjans, la gent que veiem va amb la cara tapada i imaginem que els Mossos no trigaran gaire a tornar a actuar. Doncs pendents d'aquests punts de l'exterior de l'estadi, de pilotes ja ni rastre, no? No, tot just ara fa poca estona han tret l'última i l'àrbitre ha esperat que traiessin totes les Un parell pilotes i de reprèn el minuts, joc. no? S'ha aturat el partit. Era cap al minut 10. Som cap al 12. S'ha fet el canvi que proposava el Xavi, que el veia bé,